Gràcies, senyora presidenta, i afegint-me aquest crit al cant a la moderació, volia formular la següent pregunta al senyor president. Vostè ja fa 18 mesos va prendre possessió. Van dir vostès mateixos que aquesta legislatura duraria al voltant de 18 mesos. Quin és el balanç d'aquesta legislatura, senyor president? Gràcies, senyor Iceta. Té la paraula el president de la Generalitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyor Iceta, efectivament, des de la primera entrevista que em vaig fer, que em van preguntar sobre la qüestió dels 18 mesos, jo vaig dir 18 mesos, que es poden allargar tècnicament un parell o es podrien escurçar un parell. Per tant, estem exactament en aquesta previsió temporal que vaig fer des del primer dia i que jo no he revisat, malgrat, per cert, els cants de sirena d'alguns de vostès, no sé si de vostè perquè no ho recordo exactament, per tal que allargués la legislatura o convoqués eleccions autonòmiques. Els 18 mesos donen pel que aquest govern va dir que donarien i, en tot cas, si té interès que fem un balanç de l'acció de govern, amb molt de gust estic a la seva disposició per entrar al detall en cadascuna de les conselleries. Després, quan parlem de la remoció del govern, tindrem oportunitat de fer-ho amb més detall amb algunes d'elles. Gràcies, president. Té la paraula al senyor Iceta. Gràcies, presidenta. No, jo no li demano ni que l'allargui ni que l'escurci. Ho vaig intentar amb el seu predecessor i no me'n vaig sortir, per tant, no m'agrada perdre gaire el temps. Però vostè diu que el que s'havien compromès ho han fet. On és la llei de suport a les famílies? On és la llei de foment de l'associacionisme? On és la llei d'ordenació territorial? La de governs locals, la de finances locals, la de promoció de l'autonomia personal, la d'adopció internacional, la del sistema de recerca, la de mecenatge científic, la llei electoral, la llei del procés constituent, la llei de transitorietat jurídica i la Constitució catalana. Per no parlar també de la llei agrària, pesquera, forestal i d'alimentació, la llei de caça, la de qualitat ambiental, la de biodiversitat, la llei de salut i social, la llei de l'activitat física i de l'esport, la de policia, la d'emergència i protecció civils i podia arribar fins a una quarantena de lleis i plans compromesos i no presentats. Potser em dirà que la legislatura és excepcional i que per tant no es poden retre comptes com en el cas d'una legislatura ordinària, però és que li estic demanant compte sobre els seus compromisos, els compromisos que vostè va assumir en el debat d'investidura, sobretot allò que només depèn de vostè, perquè no trobi exemples en el govern d'Espanya, que segurament també hi ha alguna llei que no ha fet, sinó que li demano comptes de la seva responsabilitat. Vostè potser em dirà que l'objectiu de la legislatura era un altre, la independència en 18 mesos, que no ha arribat, si m'apura per ara, o la celebració d'un referèndum que ja no estava en el programa electoral. Però certament, vostès, després de ser incapaços d'aprovar els pressupostos, van fer una qüestió de confiança en la qual van reformular el seu programa polític. Per tant, jo crec que estem des del balanç estricte del que vostè es va comprometre, tant en el programa electoral com en el discurs d'investidura, com en el pla de govern, davant d'un fracàs. I per tant, voldria acabar, senyor president, sabent si, vistes les coses, vostè pensa que haurien de governar una estona més, aviam si s'acosten una mica als compromisos presos, si vostès realment començaran el proper curs polític, com era costum fins ara, amb el debat sobre l'orientació política general del govern.